Bon dia a totes. Benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i benvingudes a aquesta segona jornada Justícia Feminista organitzada per l'Observatori Català en Violències Masclistes i pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Primer de tot, voldria agrair a totes les persones presents a la sala i a les persones online. Tenim inscrites al llarg de la jornada d'avui a prop de 300 persones. Per tant, m'alegro molt de que la jornada hagi resultat d'interès pel públic i també vull agrair a les persones que participaran al llarg de la jornada, no les esmentarem, però tenim companyes que han vingut d'Itàlia, que han vingut de Madrid, de Saragossa, de diferents llocs, o sigui, vull agrair-los especialment doncs, que estiguin amb nosaltres compartint el dia d'avui. I també volia agrair el treball de l'Observatori. L'Observatori, com sabeu, doncs és un organisme nou dintre del Centre d'Estudis Jurídics. Té una petita història, una història que aquest any farà 5 anys, però crec que és una peça ja que s'ha convertit en un dels llocs que lideren, juntament amb altres àmbits de la Conselleria de Justícia, la lluita contra les violències masclistes. Tenim amb nosaltres a la directora general, Gisela Tors, que també és una altra de les persones que està liderant en el nostre departament aquesta lluita contra les violències masclistes i crec que l'Observatori està fent un petit paper dintre del departament per un paper de suport amb la formació i amb la recerca que cal assenyalar i que m'agradaria que tothom pugui conèixer. Us animaria a visitar la pàgina web, a l'apartat que tenim dintre del CEFGE, perquè veieu doncs les recerques que es fan des de l'Observatori, també els projectes de formació. I explicar, res, ara dos idees principals sobre la tasca, per exemple, que al llarg d'aquest any està desenvolupant l'Observatori. L'Observatori fa fonamentalment tasques de formació cap al personal de l'àmbit del Departament de Justícia. Per tant, fa una tasca que de vegades no és visible, diríem, al públic en general, de formació interna, tant en l'àmbit de l'execució penal com de l'administració de justícia, fent cursos, doncs, en tot l'espectre de les polítiques de l'execució penal a Catalunya, però també en l'espectre de l'administració de justícia. I en aquest sentit està col·laborant en formació, en perspectiva de gènere interseccional contra les violències masclistes, tant a magistrades, magistrats, fiscals, lletrats, advocades de la Generalitat. És a dir, està seguint doncs, el que ens diu el mandat legal, però també el que jo crec que és el mandat social i que és fomentar un canvi en el que són les estructures dels operadors jurídics en el nostre país. Per tant, crec que, com dic, encara que és una petita història, doncs que és una petita història plena de, en aquests moments de coses importants. I això es fa gràcies a persones, a companyes i un company que tenim a l'Observatori que dediquen moltes hores, molta feina, molta il·lusió que estan aquí amb nosaltres i bueno, voldria agrair-los molt especialment tota la tasca que desenvolupen. A més, vull dir, també vull agrair-los que avui estiguin aquí. Hem tingut l'equip la setmana passada en Covid, pràcticament tot l'equip en Covid i encara estan amb la ressaca del Covid i realment voldria doncs, agrair-los molt i la presència avui i tota aquesta feina d'organització que han fet de les jornades que no s'han agafat a les pobres. Vull dir, vaja, pràcticament ni un dia de baixa ja han estat allà teletreballant i organitzant tot això. I com us deia, bueno, no us puc explicar, no tinc temps per explicar tot el que fa l'Observatori. Us animaria, per tant, a consultar doncs, la nostra pàgina d'internet o a seguir el Twitter del CEFGE, on anem també donant informacions sobre la tasca de l'Observatori, però us animaria també a consultar les recerques que es fan des de l'Observatori. Ara aquest any acabarem i ja hem presentat una part d'aquest projecte, però acabarem un gran projecte de 9 recerques sobre gènere i execució penal amb el que s'ha pogut fer gràcies a la col·laboració de la SEMPRAM, de la Secretaria General també implicada en l'àmbit penitenciari, un estudi sobre això, el paper del gènere en l'anàlisi del sistema penitenciari català. Són 9 recerques de temes molt variats. 6 d'aquestes recerques ja les teniu en línia, les podeu consultar, i les 3 últimes les presentarem a finals d'any i també us animaria a venir a les jornades en les que presentarem aquestes 3 últimes recerques. I
Bueno, també volia agrair per últim als companys i les companyes del CEFQE que donen suport a l'organització de la jornada. Veig per aquí l'Ignasi, el David, veig per aquí també a Paqui, a molta gent que està darrere de l'organització d'aquestes jornades. Bé, doncs hem volgut centrar aquestes jornades en la commemoració dels 20 anys de la llei del 2004 contra la violència de gènere. Ens semblava que és important analitzar i agafar una mica de perspectiva ara que ja han passat 20 anys d'aquell moment històric en el que es va aprovar a Madrid aquella llei, aquella primera llei estatal contra la violència de gènere. I que volíem fer una miqueta aquesta reflexió, no només per situar-nos on estem, però sobretot per mirar cap al futur. Perquè la història de la lluita contra les violències masclistes és una història molt jove, molt petita, i dia a dia ens hem de resituar i sobretot hem de mirar cap al futur i repensar les eines que tenim i veure quina és la tasca que tenim de cara a aquest futur. Jo espero que al llarg de la jornada puguem tenir elements per veure què és el que necessitem, quins canvis hem de fer, en què hem d'aprofundir. Però per fer això, crec que primer de tot hem de fer com algun petit balanç. I a mi, molt breument, m'agradaria fer un mini balanç del que jo penso que ens ha portat aquesta llei. Ens ha portat moltíssimes coses i no, òbviament no puc fer un anàlisi, però sí que m'agradaria donar algunes idees. Primer, crec que aquesta llei ens ha situat en un marc conceptual que no teníem. Fa 20 anys, a l'estat espanyol, com en altres països, es parlava de violència familiar, es parlava de maltractament. La terminologia importa, això ens ho han ensenyat les filòsofes, els conceptes ens ajuden a pensar, però també dirigeixen a l'agir, dirigeixen a l'acció. Nosaltres ara ja no parlem de maltractaments, ja no parlem de violència familiar, sinó que estem treballant en categories que situen les violències cap a les dones en un marc conceptual molt més sofisticat. Un marc que té una sofisticació que pocs països del món han elaborat. Per exemple, si ens comparem a nivell europeu, doncs companyes d'altres països estan encara per lluitar, estan lluitant per tenir marcs conceptuals, marcs jurídics, marcs d'intervenció que s'assemblin al marc que tenim. És veritat que el marc d'aquesta llei, com segurament al llarg de la jornada s'explicarà, era un marc que va néixer amb moltes deficiències. Això ja ho vam dir totes en aquell moment, perquè no es parlava de les violències masclistes, cosa que la nostra llei catalana sí que ho va fer una mica després, i que, a més, tampoc s'incluïen totes les diversitats de les dones i, especialment, no s'abordava amb efectivitat les violències que pateixen nens, nenes i adolescents i tampoc, com deia, aquesta interseccionalitat de les violències. Però ens va donar aquest primer marc conceptual per pensar. Això no només va ser important en relació a aquest tema, sinó que després hem estat redefinint altres marcs conceptuals. Ara mateix estem redefinint, gràcies a la llei de llibertat sexual, el marc de les violències sexuals. I dic que estem perquè encara no ens hem acabat d'empapar. Encara aquesta setmana sortien a les notícies tota la feina que s'està fent sobre els abusos sexuals a l'Església. L'Església encara parla d'abusos sexuals. Nosaltres no, nosaltres parlem de violència sexual, com ens obliga la llei del 2022, però no només perquè ens obliga la llei del 2022, sinó perquè els abusos sexuals a la infància són una manera d'amagar el que en realitat és violència sexual. No és el mateix parlar d'abusar, que d'alguna manera és utilitzar amb excés, que parlar de violència. És a dir, la llei del 2004 ens va permetre començar a recol·locar també moltes categories. Un segon element que jo crec que cal posar en valor és que en el dret poquíssimes vegades tenim la capacitat d'abordar conflictes socials des d'una perspectiva estructural. Només cal pensar en el Codi Penal, que és per excel·lència una eina que el que fa és individualitzar problemes que en realitat són violències estructurals a la nostra societat. Aquesta és una de les poquíssimes lleis que aborda una violència estructural amb noms i cognoms. És a dir, que inclou aquesta idea de violència estructural. Pensem que cada dia estem veient anàlisis jurídics, anàlisis socials, que el que fan justament és desmuntar
aquesta idea d'estructuralitat de les desigualtats, de les violències. Per exemple, si ara pensem en com s'està analitzant tot el tema de l'accés a l'habitatge, no? Que sembla que és un problema individual en lloc d'una violència més del capitalisme, doncs tindríem un claríssim exemple. Nosaltres no. Nosaltres, el moviment feminista, hem aconseguit, i amb totes les mancances, que ja dic que tenia, i que tenia aquesta llei, però hem començat a introduir un anàlisi estructural en el dret. Òbviament, un anàlisi que trenca totalment el cor del dret liberal. El dret liberal, el nostre dret, perquè nosaltres encara continuem a les estructures del dret liberal, és un dret que no accepta els anàlisis estructurals. I això, òbviament, és un element de fuga, és una limitació que no podrem solucionar des d'una llei amb perspectiva més o menys feminista, sinó que per modificar aquestes qüestions necessitem canvis estructurals de molta més alçada. Però aquesta llei va introduir, com dic, una idea revolucionària pel dret liberal, que és que existeixen violències estructurals. El tercer element, que per mi és molt important, és que aquesta llei apel·lava a la igualtat substantiva. Últimament comencen a semblar coses, anem a dir, revolucionàries, coses que pensàvem que ja teníem superades. En aquell moment, el fet que aquesta llei ens parlés d'igualtat substantiva va fer espantar a tots els juristes, anem a dir, mainstreaming que coneixien, els constitucionalistes, els penalistes. El 80% dels meus companys de filosofia del dret ens deien que aquesta llei és inconstitucional. És inconstitucional perquè està introduint una idea d'igualtat real, d'igualtat material, que desborda el nostre concepte constitucional d'igualtat. Doncs no era veritat. El Tribunal Constitucional ens va dir que la llei era constitucional. Però aquestes crítiques assenyalaven un element molt important. El que realment molesta del discurs contra les violències masclistes no és només que estem analitzant en clau estructural, sinó que, lluitant contra les violències masclistes, estem reivindicant una societat basada en la igualtat material i en la igualtat substantiva. Per això molesta la lluita contra les violències masclistes, perquè estem atacant el cor d'una estructura social desigual. I no ens hem d'oblidar mai d'això. Sempre molestarà la lluita contra les violències masclistes, perquè darrere, en realitat, hi ha un canvi social que va molt més enllà. Com deia, aquesta llei també ens ha portat molts aprenentatges que en realitat ja coneixíem, i que és que el dret no ho canvia tot. El dret no ho canvia tot i l'aparició d'una nova llei no canvia tot del dia a la nit, sinó que això requereix molts elements d'acompanyament i de polítiques públiques que podríem dir que en aquesta llei venien des d'inici, des de la meva perspectiva, mancades. Però també hi ha un altre element del que jo crec que hem après molt, i que és que, òbviament, diríem, com deia abans, estem parlant de construccions jurídiques que venen de l'àmbit liberal i que difícilment es poden desmarcar dels contextos culturals. És molt difícil que els operadors jurídics, per exemple, no siguin masclistes, com ho és, podríem dir, el gruix de la nostra societat, si no fem quelcom, i quelcom d'una manera activa. Òbviament, aquí tenim una tasca enorme, és a dir, una tasca de formació, però també de repensar com treballem, enorme. I com dic, això no només afecta els operadors jurídics, sinó afecta qualsevol operador que entra en contacte amb les violències masclistes. Una llei no canvia, no canvia les nostres pràctiques socials, i en aquí tenim, podríem dir, una feina que no s'acaba, que és aquesta feina constant de prevenció, de formació en les violències masclistes. I per últim, també m'agradaria indicar que, malgrat les mancances que segurament sortiran el dia d'avui i moltes de les millores que hem de fer, aquesta llei ha protegit a moltes dones. D'això no ens hem d'oblidar. És a dir, moltes dones, gràcies a aquesta llei, moltes dones han obtingut elements de protecció. Elements de protecció que de vegades han passat també per nivells de victimització extrema. Però també tenim elements de protecció. I crec que de cara al futur, una de les coses que hem de pensar, independentment de les respostes jurídiques que donem, és com ens protegim davant de les violències masclistes, com les dones, els seus fills i filles, es protegeixen envers les violències masclistes,
I, en definitiva, també com els homes, i aquesta crec que és la peça per mi de futur, es protegeixen davant del masclisme i de la violència masclista. És a dir, com els homes han de liderar i han de, diríem, en primera persona, protegir-se envers també aquestes estructures patriarcals que els hi afecten. Bé, doncs, com deia, per mi és una alegria tenir-vos aquí, escoltar les nostres ponents, i espero, doncs, que puguem seguir en un llarg camí de lluita, no només contra les violències masclistes, sinó sobretot en un llarg camí per obtenir una societat més justa, democràtica i igualitària. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, benvolguts i benvolgudes. Doncs agrair al CECFE, l'organització d'aquest congrés de justícia feminista. Des del Departament d'Igualtat i Feminismes ha estat, és un plaer treballar de la mà amb el Departament de Justícia, amb el CECFE, amb aquestes formacions, especialment amb el marc de l'Observatori, i per oferir aquestes jornades, no?, amb aquest marc, amb aquest títol de justícia feminista i llibertat sexual, i aprofundir l'espai de reflexió conjunta que ens ofereix per situar que efectivament la justícia, si pretén ser-ho, si pretén ser justa, ha de ser feminista. I centrar-ho en aquest marc, no?, en aquests 20 anys de la llei de violència de gènere, uns 20 anys enrere on probablement obtenir un departament d'igualtat i feminismes era, no?, impensable. I poder situar també que sens dubte aquesta llei, com bé ha assenyalat la directora, va suposar un canvi essencial a la comprensió jurídica i social sobre la violència. Totes les que, hi veig moltes cares, de les que estaven en aquell moment en l'atenció directa, i que per tant tenim ja doncs uns anys, vam poder viure aquell canvi, no? És a dir, vam poder viure que teníem, que podíem tenir noves eines, que podíem dir amb veu ferma: això que m'estàs explicant, això que dius que ell fa, és un delicte, més enllà de la creativitat que alguns jutges i jutgesses podien tenir a l'època per penar-ho també, no? Però ens donava totes aquestes eines, i no només ens oferia eines de protecció, sinó que efectivament ampliava tot un imaginari de comprensió d'aquestes violències amb un fort impacte social. És a dir, no?, amb els diaris de l'època que parlaven això de terrorisme masclista, el com anomenem, no?, aquest fet, i que per tant va esdevenir, doncs des de aquelles primeres declaracions, tot aquell boom en premsa, no?, i la figura recordada doncs de l'Anna Orantes, el anar-hi podent, no?, poder anar-hi posant nom, i per tant al final també poder dir, perquè és important, això és un delicte. Ara bé, 20 anys després, també podem dir, i de fet com a departament ho hem dit en múltiples ocasions, en el Congrés, en compareixences, en trobades formals, que aquesta llei estatal s'ha quedat estreta per comprendre, per abordar coherentment totes les violències que pateixen les dones, i que aquesta dispersió jurídica de tipificació complica no només la seva aplicació, sinó també entendre que són múltiples aquests àmbits i aquestes formes. De fet, el mes de febrer, final de febrer, vam tenir la visita del GREVIO, del Comitè del Grup d'Expertes sobre la lluita contra la violència contra les dones, l'òrgan del Consell d'Europa per supervisar i implementar l'anomenat Conveni d'Istanbul, i justament una de les qüestions que assenyalaven de forma més positiva era aquest marc ampli comprensiu de la legislació catalana, de la legislació ja del 2008 en aquell moment, però a més del 2020, que l'amplia, no?, que passem d'aquest àmbit doncs a parella, familiar, social, comunitari, sumat també, no?, doncs l'educatiu, digital, polític i la violència institucional, que ens obre tot un camí de treball. Per tant, ens dona peu a entendre que, de forma més clara, que la violència no és quelcom específic, entenc que per l'àmbit jurídic és el gran canvi, no?, entre aquell home i aquella dona en concret, sinó que necessitem un marc d'abordatge molt més ampli, que per començar situï, més a més, en el mateix moment, la prevenció i la prevenció i la reparació o sanció del fet. Des del Departament d'Igualtat i Feminisme, el novembre del 2022, vam refer un protocol marc que és paraigües de tota una altra sèrie d'eines, no?, que ja van tenint molts fills i filles per lluitar, per abordar aquestes violències masclistes,
però que enteníem que s'havia de basar en garantir aquest dret de les dones. I moltes d'aquestes eines que ja han pogut anar desenvolupant, que han pogut anar presentant en aquest temps, doncs, per exemple, tenen en el marc de la prevenció el protocol de prevenció de les violències masclistes a les arts escèniques, que presentàvem fa 10 dies, o el llibre blanc de la prevenció a Catalunya, o models d'abordatge i coordinació de violències específiques, com el cas dels matrimonis forçats o el model de violències sexuals. Eines com la que presentàvem demà aquest dilluns per garantir l'atenció a les adolescents en situació de violència masclista, ajudant a la valoració de la seva maduresa i també el seu consentiment, no? Potser el seu consentiment per l'atenció, o elaborant instruments que són claus també en aquest marc de l'auxili judicial, com serà la publicació de l'eina d'informes, no? D'elaboració d'informes, especialment pels serveis d'atenció especialitzats. I aquests protocols, aquestes eines creades, es complementen amb el treball que ha sigut molt continuat, i des d'aquí tot l'agraïment, no? Departament de Justícia, d'Educació, de Salut, en què realment hem pogut acompanyar-nos, donar-nos de la mà en aspectes claus com el desplegament de les UFIs, la unitat de suport a l'alumnat en situació de violència en el cas d'educació, la millora de les eines de detecció amb salut o l'ampliació de la mateixa xarxa de serveis específics per l'atenció a les violències masclistes, siguin residencials, d'informació, d'atenció, etc. És a dir, que és tot un gir, 20 anys després, que aprofundeix en que les violències masclistes són una greu vulneració de drets, no és una xacra, no és un problema d'una persona individual, i per tant l'abordatge necessita d'aquesta comprensió, com també anomenava l'Encarna, absolutament estructural. I en aquest abordatge tan ampli, evidentment l'àmbit jurídic és una peça, una de moltes de les necessàries en l'engranatge. Ara bé, probablement és una de les peces més dures, més pesades, i que té un poder de decisió claríssim en la vida de les dones, les adolescents i les criatures. I per això és tan important que l'àmbit jurídic pugui entendre i aplicar aquest component estructural, no? Puguem parlar d'una justícia feminista sense embuts, sense que ens soni excessivament estrany, perquè aplicar la perspectiva de gènere, com hem dit mil vegades, no és que m'inclini cap a una banda per veure les coses des d'aquest cantó, sinó que justament jo ja veig les coses des d'un altre cantó, forma part de la meva cultura, no? Absolutament és la meva base, i per tant la perspectiva el que fa és ordenar-me, reordenar-me, endreçar-me, perquè justament puguem ser més justes en les consideracions. Per això és imprescindible que puguem apropar-nos, que puguem treballar de forma coordinada, per exemple, el circuit de Girona, que sempre ha tingut molt implicats tots els òrgans judicials, audiència, etcètera, no? És un excel·lent exemple. Que puguem formar-nos, per exemple, per primera vegada nosaltres, com a Departament d'Igualtat i Feminismes, hem participat a l'escola judicial per explicar uns serveis tan delicats i complicats com els serveis tècnics de punt de trobada, amb tot el canvi que hi estem duent a terme, que puguem generar nous circuits forenses més senzills, com hem fet, per exemple, amb les UFIs, o que puguem garantir eines adequades als processos de violència i en perspectiva de trauma, en tot aquest marc forense nou que s'està actualitzant en els darrers temps, i sempre respectant que en violència masclista es prohibeix la mediació per una raó fonamental en relació a aquest desequilibri de poder. Per tant, hem de poder entomar amb rigor les qüestions que el dia a dia ens posa sobre la taula. Nosaltres, per exemple, ho vam fer aquest mes d'abril mateix, després d'un munt, no?, tota una sèrie de feminicidis, desgraciadament, a més molts d'ells, no?, amb tota una sèrie de casos on hi havia nens i nenes assassinades. En aquest abril no només vam reformular, diguéssim, el protocol d'actuació davant dels feminicidis, sinó que vam crear un grup de persones expertes davant dels assassinats masclistes de nens i nenes i de la violència vicària, perquè evident que no estem arribant a protegir-los, que l'anomenat decret de violència vicària que va modificar el Codi Civil Català el 2021 no s'està aplicant, o no correctament, i que a més necessitem noves proves, noves respostes, poder-nos respondre a tota una sèrie de preguntes que vam posar en aquell moment sobre la taula. En definitiva, i per finalitzar, assenyalar que sense minimitzar en absolut els nous reptes que tenim, és innegable que aquests 20 anys han estat un gir de 180 graus en l'abordatge de les violències masclistes. El que cal és no quedar-nos aquí. La legislació catalana, el moviment feminista, la ciutadania ens posa sobre la taula molts reptes pendents en tot l'abast de les violències, en totes les interseccionalitats. Us puc assegurar que aquests 3 anys les hem entomat amb tota la força i deixant-nos-hi la pell amb pressupostos i decisió política, i que així cal seguir de forma imprescindible perquè ens hi van molts drets i moltes vides, desgraciadament. Per moltes jornades, doncs, de justícia feminista, i perquè aquesta sigui una realitat. Moltes gràcies.